helping the kids out of their coats, but wait, the babies haven't been born. Unpacking the bags and setting up, and planted lilacs and buttercups. But in the meantime, I got it hard. Second floor living without a yard. Nada, otro amigo con el que me ha costado. Ahora, eso sí, al menos este pensaba que era un arcoíris, que ya salgo. Y yo sería escritora, bueno, novelista. Y él, pintor o escultor, lo que fuera, pero que me quisiera muchísimo. Pero no me dirás que porque tengamos una casa llena de cristalería china, de sábanas, de toallas, de esculturas, de pinturas, tengamos que casarnos. ¡Pero era para nosotros! Mira, Javier, que te estás poniendo un pesadito. Sí, claro. Ahora encima de todo voy a ser yo el pesado. Mira, acéptalo. Seguro que te vas a casar. Serás un padre maravilloso, un esposo ejemplar. Pero es que yo no estoy preparada para eso. Soy muy joven. Somos muy jóvenes. Disfruta de la vida. És el que voy a hacer. Ja em vas fer fora una vegada i això s'ha acabat. Perdona, te'n vas anar perquè vas voler. Me'n vaig anar perquè no suportava la idea de veure't cada dia. I perquè pensava que lluny d'aquí podria enrere tota aquesta merda. Però l'únic que he fet és pensar en el meu fill i compadir-me perquè em sentia sola i desgraciada. I a mi què coi m'expliques? T'explico tot això perquè a partir d'ara ens veurem sovint. I és millor que deixem les coses clares. Ah, sí? Penso continuar la meva feina. No me n'aniré i no la deixaré només perquè tu estiguis a prop. Ja no em fa vergonya passejar per aquests carrers. No m'he d'avergonyir de res. Això s'ha acabat. Jo també he perdut un fill. Sincerament, Marc, m'importa una merda. I got a man to stick it out and make a home from a rented house. And we'll collect the moments one by one. I guess that's how the future's done. How many acres, how much light, tucked in the woods and out of sight. Talk to the neighbors and tip my cap on a little rug belly on